Pues continuem així i ara i comencem el programa d'avui pues des de Montserrat en el seu alcalde, José María Mas, que està ací per a contar-nos, pues, entre altres coses, que comença, està ja eixa setena edició Jove de Música de Cambra i ell pues, ha fet el hueco en la seva agenda i està ací amb nosaltres. Què tal, alcalde? Com estem? Moltes gràcies, bon dia. Gràcies per convidar-nos més al vostre programa. I poder parlar de la música. Gràcies. Bueno, pues anem a començar per ahí, per esta 39 Setmana Internacional de Música de Cambra, que és del 22 al 27 de juliol del 2019. Molt bé. I en primer lloc, el que tinc que comentar i tinc que promocionar així en la casa, en Ribera Televisió, per a tota la gent que ens pot escoltar i sobretot que ens pot visualitzar per la Ribera, l'Horta, València. El primer acte que fem en la música de càmera des de fa ja pràcticament 5 o 6 anys, 5 o 6 edicions, és un concurs de joves intèrprets. Joves intèrprets que enguany són 7 grups que ens han vingut de pràcticament tot el territori nacional i que van des de, pues, un quintet de violí, viola, violoncel, piano. Després tenim un duo de guitarra i violí, un quintet de metall, i continuem en un altre duo de cello i piano, un altre duo de piano, dos tipus de piano, i un altre duo de piano i veu. ¿Vale? Tot això, i per últim, un clarinet i una flauta. Són 7 grups de joves, de 7 grups de gent que ha acabat la seva carrera professional o que està a punt d'acabar-la i que el dia 18 per la vesprada, a poqueta nit, abans de sopar, faran tots la seva intervenció de les seues propostes que ens han presentat. És lliure totalment, no imposem ningú tipus d'obra, ningú tipus de compositor. I el divendres eixiran dos finalistes, que seran els que tindran que competir per el primer i per el segon premi, que està dotat en 1.000 euros el primer premi i 500 euros el segon premi. Per tant, d'això 7, esperem que n'hi hagi dos guanyadors. Tenim un tribunal, un jurat, que és normalment això, sempre venen especialistes per a poder ajudar-nos a fer aquestes coses, com no podia ser d'altra manera. En aquest cas, dos professors de conservatori, un en actiu, que és Manolo Tomàs, del Conservatori de Torrent, un altre jubilat, professor de conservatori i músic professional en la seva vida laboral, que és Víctor Segura, que és de Montserrat, Manolo Tomàs també viu en Montserrat, i un periodista que també està molt arraigat a la nostra Setmana de Música de Cambra, és crític musical, entre altres coses, i li diuen Francisco Bueno. I aquestes tres persones són les que faran de jurat el divendres, i el dijous i el divendres, i veurem qui guanya el concurs. Nosaltres estem molt contents dels concursos que han fet, perquè han passat grups de moltíssima qualitat. La gent jove avui en dia està formant-se a nivell musical ja en uns nivells altíssims, estan acabant les seues carreres, els seus màsters, i després venen postgraus que es fan per tot arreu d'Europa, inclús de fora d'Europa, i estem tenint músics d'un gran nivell. Però normal la gent que fa música de cambra va de negre, avui va alcalde, vostè va a fer música de cambra, va adequat. M'agrada el color negre. Cada vegada, com bé ha dit, més gent ho practica, més gent ho estudia, se professionalitza, etcètera, etcètera. Cada vegada té també més afluència a aquest concurs. Jo el que voldria dir és la participació tant de Montserrat com dels pobles d'alrededor i més sabent que venen a concursar gent de tota Espanya, és més gran, no? Bueno, com he dit, és un concurs que està obert, se fa promoció en tots els conservatoris, s'envia moltíssima documentació de les bases del concurs, se publiquen pràcticament a principis d'any, perquè la gent se pugui anar coordinant entre els mateixos companys, formant-se els trios, els quartets, els quintets, per a poder preparar-se. Però, com dic, la base d'aquest concurs, el motiu, l'objecte d'aquest concurs, ja ho diu, concurs de joves intèrprets, és gent que està a punt d'eixir al món laboral, inclús està ja en el món laboral, i n'hi ha molts concursos de joves intèrprets a tot arreu del territori. Si seguim en les xarxes socials aquest tipus de concursos, se fan concursos en un munt de poblacions i en estiu se'n fan un munt. I de veres que n'hi ha poblacions que per la seva antiguitat en els concursos i per la seva prestància
pues duren, poden durar un munt d'hores, els concursos, i segons ens diuen els propis concursants que ens parlen d'altres pobles on han pogut anar a concursar. No? Per tant, jo crec que és una bona eina per a que quan tu has acabat la teva carrera professional dius vaig a veure què passa dalt d'un escenari, vull veure a quin nivell estic, vull veure quina competència tinc, i jo crec que és una bona ferramenta per poder eixir al mercat laboral ben preparat. I a més n'hi ha individuals i en grup, quintets, sí. Nosaltres no, en les nostres bases, com he dit abans, no fiquem que en ningú moment que tenen que ser duos, tenen que ser trios, tenen que ser quartets, quintets, ni tampoc estem dient que tenen que ser d'uns instruments concrets. Hem tingut, pues no sé, hem tingut trios de cello, per exemple, hem tingut duos de cello i piano, hem tingut duos de saxo i cello, coses que dius, bueno, pues ahí està, no? Gent que se coneix, gent que se preparen les obres, se les adapten al seu instrument, és que tenen que fer moltíssima feina ja d'adaptació d'una composició que està feta, per exemple, per un cello i adaptar-la per un saxo. Vale, estem parlant de que en la banda seria el paper el tocaria un saxo, però evidentment tampoc estem parlant dels mateixos tipus de papers, no? Se tenen que adaptar a cada instrument. Molt important. Jo crec que enguany anem a quedar satisfets d'aquest concurs. Cada vegada més, no? Perquè sí, imagino jo que cada any que ve se supereu més encara. Bueno, intentem. 39 edicions, enguany és la 39a edició de la Setmana de Música de Cambra. I 39 edicions, pues, donen per a molt, per haver fet grandíssimes setmanes en orquestres de primeríssima fila, quan hem tingut uns bons patrocinadors, o bueno, pues, després també en les èpoques de crisi que han passat, que l'Ajuntament, els ajuntaments, no han estat exempts d'aquesta crisi tan fatal que ens va vindre, hem tingut que reduir despesa i, evidentment, doncs, de tots els capítols del pressupost de l'Ajuntament i de la cultura també s'ha tingut que reduir despesa. Tinguérem que decidir què fèiem en aquests moments, no? Si reduíem dies o manteníem el nivell buscant, doncs, lo de sempre, no? Buscant amics, buscant grans professionals que té Montserrat, grans músics que tenim per tota la geografia i que ens ajudaren a poder suplir aquesta mancança de diners en la seva qualitat musical. I si no han pogut vindre ells, doncs ens han oferit altres grups del mateix nivell i també, doncs, per aquesta relació que n'hi ha d'amistat entre els músics, que avui per tu i demà per mi, i hem pogut anar salvant aquests entrebancs, però sí que és cert que sí, que s'ha mantès el nivell, intentem mantenir el nivell dins de les nostres possibilitats i això és el repte que tenim, mantenir el nivell. A més, està molt bé que es faci des de Montserrat, que Montserrat tinga aquesta iniciativa, que se conega que Montserrat està també dins de músics, és que València és el bressol dels músics, no? En la presentació que fèrem de la Setmana de Música la setmana passada, de la Setmana de Música de Cambra, la setmana passada en la Casa de la Cultura d'allà de l'Ajuntament, justament se parlava d'això, se parlava de la gran importància que estan tenint en els últims 30-40 anys totes les promocions que estan així entre els diferents conservatoris de grau mitjà i el grau superior, que evidentment estan a les capitals de les províncies de la comunitat, però conservatoris de grau mitjà cada vegada n'hi ha més, hi ha convenis també que se firmaren el seu dia en les societats musicals, que n'hi ha algunes societats musicals, o prou societats musicals, que tenen el seu propi conservatori de grau mitjà conveniat en la Generalitat, i això està donant pas a que els estudis musicals creen una cantera tremenda de bons músics que després tenen diferents eixides. No? Comentàvem també que una de les eixides que estan tenint molts músics nostres de la terra, independentment després de la professió i dedicar-se a ser intèrprets i a ser instrumentistes, és l'educació secundària, és l'educació primària en música, que, com tots sabem, doncs té ahí una rama important del professorat. I sí, la terra de músics, Montserrat és terra de músics, però jo crec que tot el territori de la Comunitat Valenciana és terra de músics. Allà on passem un dia de festa o on anem a passar les vacances, trobarem un concert, trobarem una banda, trobarem inclús moltíssims pobles també en dos societats musicals. La prova a Sinalcira, hi ha magnífiques bandes, no? I crec que tenim que estar ben orgullosos d'aquest teixit associatiu que darrere de tot i l'objecte principal és la música, l'estudi de la música i de fer bona música.
I parlant de música, és imprescindible en les festes. Anem a parlar ara un poc de les festes de Montroi. Bueno, les festes de Montserrat el Ai, comencen... Montserrat. Estic en que antes, no és que antes estàvem parlant Sí, dels pobles veïns. Estàvem parlant estàvem dels parlant pobles veïns. No i ara passa estava res. que no me'n vaig jo ahir, que no me'n vaig jo No, ahir. no passa res perquè esta Si és que equivocació passa, me passa passa una sovint, vegada, passa sovint. el cap juga mala passada, me Passa passa una sovint. vegada, fa molts anys, en un concurs que presentaven, que s'emetia en esta casa, que venia, de jurat venia Ximo Rovira. I jo estava, de normal, venien cantants i així i tal, però claro, ja que venia Ximo Rovira, el feien pujar a l'escenari. I jo estava tot el rato, Ximo Bayona, Ximo Bayona, Ximo Rovira, Ximo Rovira, Ximo Rovira. Al rato que me des, Ximo Bayona, Ximo Bayona, Ximo Rovira, Ximo Rovira. I quan isca l'escenari, al mig de l'escenari, i això està gravat i estarà per ahí guardat, en tota la meva èmfasi, fent-ho superxulo, era en castellà perquè era, s'emetia així, però era a nivell A nivell nacional. territori. Con todos ustedes, el magnífico, el gran profesional, al que todos estamos esperando, Ximo Bayo, dic, ¡ah! Ximo Rovira! Però me va, mira, tota la sala en terra riguent-se, agarrant-se la panxa, i quan és Ximo, me diu, m'agarra el micròfon, Ximo Rovira, i me diu, bueno, pues esta sí, esta, ¿no? I ara m'ha passat igual. No passa Estic... res, tenim Montserrat... entre els tres pobles, Montserrat, Montroi i Real, molta gent se confós perquè estem a un quilòmetre i mig. O sigui, si estiguéssim en la gran ciutat seríem tots el mateix perquè les distàncies són molt curtes, per Però... tant no n'hi ha problema. Estem parlant de les Montserrat, festes de la música en Montserrat. Montserrat. No? De Comencem Montserrat. en esta 39a edició de la Setmana de Música de Càmera, que comença el 27. Ja hem tingut les festes de la presentació de la Regina de Festes, les seues festeres, la seva Cor d'Honor, els festers de Sant Roc, que s'han presentat també. Hem fet el Festival de Bandes, que el farem el diumenge passat, música, més música. I a partir d'ahí doncs, entrem La ja... música és la protagonista de Sí, la totes les música és la festes i de tot. protagonista. La música és la protagonista perquè allà on hi ha escafesta n'hi ha música. Verbenes, música. I en la Passacarrers, música. exacte, i en la Concerts, música. tranquil·litat. Provesons, música. Despertar és música. I en la tranquil·litat, quan tu no vols Xarangues, música. estressar-se, també música, vull Claro, dir. claro, claro. Per això dic que entrem ja en la fase estiuenca de Montserrat i la fase estiuenca pues, està plena d'activitats, activitats musicals, activitats esportives, activitats culturals, evidentment les festes patronals, en les seues misses, en les seues provesons, i a partir d'ahí, pues, cabalgates, Setmana Taurina, pilota, cordades, trofeu de futbol, de festes, una activitat i una activitat social de les més importants de totes que duem ja, si no recordem mal, 15 o 16 anys ja fent-la, que és el sopar de les quintes, és un sopar que se fa ja, pues que té una certa importància, una vegada a l'any s'ajunten tots els amics i amigues que naixeren el mateix any i fem ahir un sopar, fem un sopar col·lectiu de 1.200 persones, en una verbena després, en una orquestra o una discomòbil, depèn, enguany és el primer any que durem una orquestra, per música, orquestra, no discomòbil, que fins ara havien sigut discomòbil, i anem a veure què passa, anem a veure la crítica que ens diu. No? Però ja et dic, la peça fonamental, el moment més important culturalment parlant de Montserrat, m'atreviria a dir, en tot l'any, se fan altres activitats importants durant l'any, no? Però és la Setmana de Música de Cambra. No? I enguany tenim diversos reptes que tenim que parlar d'esta Setmana de Música de Cambra. N'hi ha sis concerts. El comencem en un primer concert molt potent en l'orquestra de la Societat Instructiva Unimusical de Tavernes de la Valldigna, dirigida per Manuel Godoy. Repeteix l'orquestra, l'any passat vingué el primer any, vingué el primer dia, enguany també ve el primer dia, evidentment ha canviat de programa, però l'any passat quedaren contentíssims d'esta composició musical, d'esta orquestra d'ací de Simà, de la nostra comarca veïna. I després acabem en el cor universitari, en una adaptació del Rèquiem de Mozart. Per tant, ja són dos concerts ja molt potents. Després tenim dos concerts més que estan interpretats exclusivament per dones. És la primera vegada que tenim aquests dos concerts. Està el Quintet Casulana i són cinc dones en cinc instruments de corda.
en el que n'hi ha representants de l'Orquestra de València, la que està en primer clarinet, està, perdó, primer clarinet, primer violí, està en la formació, és la responsable de la formació. I després tenim una composició, que és un ensemble, que es diu Musacs, que són 9 dones tocant 9 instruments, que és el mateix instrument, però és diferent cada instrument, perquè són saxos. 9 saxofons diferents en obres adaptades i en obres composades pràcticament per a saxofonistes. Si a això li afegim que fa ja més de 20 anys que no havien tornat a tocar en un concert piano a 4 mans per un descendent fill de Montserrat, del s'abuelo era de Montserrat, en companyia d'una pianista també, que ara diré més noms en un momentet, bueno, pues ahí ja anem tancant la setmana i ens quedaria un ensemble dirigit per Andrés Valero, gran amic de la casa, compositor, director d'orquestra, director de banda, professor del Conservatori Superior de València, i repeteix, un gran amic, una persona que estima la nostra setmana, que ha col·laborat amb nosaltres en moltíssimes ocasions i que també segur que no eixirem decebuts d'aquest concert, un concert, un ensemble de música. Estem parlant d'aproximadament uns 8, 9, 10 professionals, perquè depèn un poc, van fer el concert en dues fases, una primera part i una segona part en diferent número de músics, de professionals. No? Per tant, això seria un poc el... Alcalde, hem d'anar acabant, m'he dit, per el temps, sinó que si perfecte. Vol afegir... Pues simplement afegir que esteu tots convidats, que tota la gent, tots els televidents que estiguen mirant-nos i estan podent arribar a les zones de Ribera Televisió, que puguen vindre, que vulguin vindre. El dia 22 el comencem la Setmana de Música de Càmera de Montserrat, acabem el dia 27, els concerts són a les 11 en punt, i el més important és sopar a la fresca i després vindre a escoltar el concert de Montserrat. Moltíssimes gràcies. Pues moltes gràcies, alcalde de Montserrat, moltíssimes gràcies per estar ací, per contar-nos seu, per apropar-nos, i benvingut de les portes obertes. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies.